Marc, com estàs? Molt bé. Em sents bé? Sí, Ara molt bé. millor, no? Si em poso aquí, Ara millor. millor, Sí, sí, si perfecte. t'apropes millor. Està considerat una de les figures més influents en el món de l'economia digital. I tot i que és professor en escoles de negoci i qui inverteix en tecnològica, es diu que la seva veritable vocació és ajudar a empreses i institucions a transformar-se digitalment. He quedat amb el Marc Vidal per Zoom perquè m'expliqui tot el que sap. Creus que la innovació, la ciència, la tecnologia ens poden ajudar d'alguna manera a donar esperança? Sí, i a més està demostrat. I si comparem com era la nostra vida, la nostra, fa uns anys, veuríem que perdíem molt el temps en coses que realment no eren rendibles. De vegades va bé perdre el temps, no? Però quan estem parlant de fer eficient tot el que nosaltres fem perquè al final sigui millor la vida, descobrirem que la tecnologia és increïblement bona. El problema està en que ens ha sorgit un inconvenient en tot això. I l'inconvenient, o el doble inconvenient, un és la privacitat, que tenim un anàlisi pendent sobre el tema de la privacitat i un altre que té a veure amb com digerim aquest canvi de model econòmic que ve i que ocuparà espais on l'ésser humà pensava que tenia la feina per sempre. I això, doncs, serà el gran dilema. De fet, just aquí al darrere, perquè el vaig entrevistar l'altre dia, tinc un llibre del Gerd Leonhardt, aquest futurista, que diu que el futur no va sobre la tecnologia, sinó sobre transcendir la tecnologia, no? És a dir, agafar aquests components més humans, no? La creativitat, el sentit crític, l'empatia, l'ètica, i sumar-los en aquesta capa tecnològica, no? Que és així com arribem a anar més enllà de la tecnologia. La història de la humanitat és la història de les seves revolucions tecnològiques. Hi ha les antigues, en el neolític, el paleolític. Fixa't que quan l'ésser humà va posar una màquina a vapor en qualsevol lloc, va assumir ràpidament que era bo que una màquina fos més forta que ell. Ara ens hem d'enfrontar a una cosa, que és que una màquina sigui més intel·ligent que nosaltres. I aquí hi ha, doncs, benvinguts a l'era en què les màquines seran més intel·ligents que nosaltres. I això té un factor de creixement brutal, perquè nosaltres tenim límits mentals, tenim un límit de càlcul, tenim un límit de comprensió. No som capaços de gestionar tantes dades com pot gestionar una màquina. Sumar forces, no? És a dir, deixar de veure-ho Exacte. com un competidor i veure-ho com un aliat, d'alguna manera. Quan van inventar les calculadores, els matemàtics van fotre el crit al cel i van trigar temps en entendre que les calculadores el que feien era calcular molt, molt de pressa, molt més enllà, i que com més fossin o més complicades fossin les equacions que li plantejaven a la calculadora, més complicades eren les respostes. I la història estava en saber fer-li bones preguntes a la calculadora, perquè les màquines, el de fer preguntes no ho fan molt bé, a lo de respondre sí. Com creus que serà el futur de la feina? En un futur molt llunyà, probablement no hi hagi feina. I ho dic en el bon sentit de la paraula. O sigui, hi ha teories, no? Els futuristes, Leonard, per exemple, doncs, et diu això, no? Et diu que probablement el sentit de l'ésser humà el recuperarem i que el sentit no era treballar per viure, sinó que era treballar per altres coses. Però la realitat més immediata és que ens trobarem el que ha passat sempre, i és que cada cop que una tecnologia ingressa en un estat social i econòmic determinat, primer expulsa gent d'aquest sistema. Això va passar a totes les revolucions tecnològiques. I moltes de les coses que ara fem i que no considerem feina ho seran, igual que fa uns anys, coses que no es consideraven feina ara ho són. Quines seran les habilitats, diguem, que més es buscaran? Pensant en els nostres fills, també en un futur Sí, pròxim. totes aquelles que tinguin que veure amb, com deia abans, no? Amb la impossibilitat de digitalitzar-les, no? I són qualitats humanes. O sigui, el fet de que les màquines es connectin està molt bé, però les màquines no socialitzen o no sociabilitzen, no? Nosaltres sí, i ho fem gràcies a que les màquines es connecten. I donem com una capa superior a tot. Aquest és l'espai futur. Utilitzant la tecnologia, abraçant-la, com sempre hem fet per millorar, aconseguirem, amb les nostres habilitats de sempre, potenciar-les molt més. Què és el núvol per tu, Marc? El primer que... És clar, si em dius així, núvol, és poesia. Si em dius cloud, perquè així és com està el món muntat, que les coses venen amb aquests anglicismes, llavors és pura tecnologia. I realment, aquesta sensació de que ho puges tot, que ja pràcticament res està en el teu ordinador, que pràcticament res està en els teus dispositius i tot està en algun lloc que pots accedir-hi sempre, té un punt de poesia, té un punt poètic interessant, no? És a dir, hòstia, l'ésser humà ha sigut capaç de traslladar la seva essència en un escenari que al final és molt més tècnic que el que sembla, però bueno, també té un punt de poesia. Moltes Perfecte. gràcies, un plaer conèixer-te digitalment, perquè diria que no sé si hem coincidit mai físicament, no.
Doncs quan vingui a Madrid, quan vingui a Madrid, t'aviso. I tant. Vale. Vale. Un plaer. Moltes gràcies. Adéu. Adéu, adéu.